Hola, benvinguts i benvingudes a la Ciutat de Fons. Com ja saben, amb aquest programa Canal Terrassa Vallès vol seguir fil parlant de l'actualitat de la nostra ciutat i ho fa convidant cada setmana un dels regidors o regidores que conformen el nostre consistori. Avui és el torn del senyor Pere Soler, de Convergència i Unió. Senyor Soler, gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres, bona tarda. El senyor Soler és també director general de serveis penitenciaris de la Generalitat. Si us sembla, anem a conèixer una mica més de prop el perfil del nostre convidat d'avui. Pere Soler, nascut a Terrassa l'any 1967, va llicenciar-se en dret a la Universitat Autònoma de Barcelona i es va especialitzar en dret europeu. Actualment, el seu càrrec de director general de serveis penitenciaris de la Generalitat l'obliga a fer un parèntesi en l'exercici de l'advocacia. No es va fer militant de Convergència Democràtica fins l'any 1995. Ho va fer en pes pel seu gran ideal polític, que Catalunya esdevingui un estat. Creu que aquest és un repte il·lusionant perquè implica repensar moltes coses i construir-ho tot de nou. És un entusiasta de Terrassa, creu que el millor que tenim és la nostra gent i remarca que això no és pas un tòpic. Només cal fixar-se, et diu, en la gran quantitat de terrassencs il·lustres que tenim i en l'orgull que senten molts ciutadans vers la seva ciutat. En canvi, lamenta que a Terrassa no hi hagi hagut mai alternança política, perquè creu que això ens ha restat impuls i dinamisme. Preguntat sobre polítics als qui admiri que no siguin del seu partit, ressalta la figura de Joan Rebentós. En destaca la generositat política, el caràcter conciliador i la capacitat per aglutinar el moviment obrer amb el catalanisme. Pere Soler també intenta mostrar aquest tarannà conciliador a la feina. Es considera positiu i pactista i intenta buscar sempre el punt d'equilibri que pugui satisfer tothom, però sense que això li faci perdre assertivitat i eficàcia. En canvi, reconeix que a vegades li caldria tenir un xic més de paciència. Disposa de poc temps lliure, però les estones d'oci que té li agrada compartir-les amb la seva família i sempre que sigui possible viatjar. Llegir i escapar-se cap al Ripollès són algunes de les seves altres passions. Senyor Soler, què en pensa d'aquesta reforma de l'administració local que està impulsant el govern del Partit Popular? Jo bueno, crec, francament, que no és una bona reforma. No és una bona reforma perquè tendeix a la concentració, a les diputacions, el que li tocaria fer als ajuntaments, que és l'administració que és més propera al poble. Llavors distingeix entre grans ajuntaments i petits ajuntaments. Penseu que en el nostre país, en la gran majoria, de pobles, no tenen més de 1.000 habitants, i els afectarà molt i molt aquesta reforma, perquè els hi prendrà les competències en, en favor de les diputacions, i tampoc està clar que les mateixes diputacions, perquè el nostre territori és molt ample i està ple de, de municipis petits, puguin fer realment aquest servei al marge dels ajuntaments. O sigui, ens treu les competències i la, a la institució, en aquest cas, que està conferint la llei que facin aquestes diputacions, tampoc eh, no està massa clar que puguin prestar aquests serveis que estan fent tan, tan bé els nostres ajuntaments per bé que siguin petits. Des del Partit Popular es diu que aquesta reforma era necessària per clarificar competències i eliminar duplicitats. Sí que és veritat que és important eh, clarificar les competències, però per això no necessitàvem l'Arsal, eh, o la, en aquest cas la, la llei de racionalitat de, dels ajuntaments. Mm. Sí que és veritat que nosaltres, en el nostre país, està configurat a través dels consells comarcals, a banda de les diputacions i en els ajuntaments, a part dels serveis que presta la Generalitat. Jo crec que eh, sí que és veritat que en certes maneres hi ha hagut una certa duplicitat, però això s'arregla amb major coordinació, no amb eliminació de competències dels petits. Llavors sí que és veritat que eh, hem de millorar les relacions dels Consells Comarcals amb aquests eh, ajuntaments petits, també les seves relacions amb les diputacions, però això ja s'està fent. Nosaltres estem coordinant molt més, bé, tota, interinstitucionalment s'està coordinant molt millor totes aquestes competències i també amb la Generalitat. Penseu que ara també la, la Diputació moltes vegades està fent la feina que la Generalitat no pot fer i està financerament donant pulmó en els petits ajuntaments perquè la Generalitat, en aquest cas, el fons que doncs, estava dient en els nostres, o estava otorgant als nostres ajuntaments no ho pot fer. -ho. Llavors, és un tema de, sí que és veritat que hi ha hagut una sèrie d'atribució de, de competències, però és qui millor les pot prestar, qui més pot prestar. S'ha de coordinar millor entre les diferents administracions, però això no treu que no, no s'arregla eliminant lo dels petits en benefici de, de, de les diputacions o d'uns organismes més grans, perquè això no, no té per què ser més eficaç o més eficient. En aquests moments també s'està tramitant la llei de governs locals de Catalunya. Sí. Eh, els partits de l'oposició han mostrat les seves crítiques dient sobretot que hauria d'anar acompanyada d'una llei d'hisendes locals que resolgués d'una vegada per totes el problema de finançament que tenen els ajuntaments. Sí, el problema que sabeu que fins que si no culmina el procés nacional això no és una competència que sigui la Generalitat de Catalunya. Llavors, tothom, tothom està d'acord en que s'ha de millorar el finançament local, però no és una competència, la llei de bases de règim local, precisament la llei de bases és de competència estatal i en matèria tributària, malauradament la Generalitat de Catalunya no té aquesta competència. Nosaltres el que estem fent amb la llei d'ajuntaments locals o de corporacions locals és el que dèiem una miqueta abans, eh, intentar reordenar totes aquestes competències i optimitzar qui hi ha de prestar aquests serveis. I això s'està fent, s'està fent a través d'un text que és el nostre i penseu que a diferència d'altres comunitats autònomes com pot ser Aragó o pot ser les Canàries, se'ls deixarà, o el País Bas, se'ls deixarà fer la seva organització territorial a través de la seva llei d'ajuntaments locals i a Catalunya és un, un, un dret que de moment se'ns està privant. Mm -hmm. Continuem parlant d'estructura de, de l'administració. Sí. A Terrassa hi ha un cert acord entre les diferents forces polítiques en què cal racionalitzar una mica l'organigrama de, de l'Ajuntament. Però, esclar, això a la pràctica es pot concretar de moltes maneres. Quina seria la fórmula que aplicaria Convergència i Unió? Bé, bueno, nosaltres la crítica, i això també és compartida amb l'altre grup de l'oposició, el Partit Popular, que sí que cal una reestructuració, com a mínim societària, municipal. L'equip de govern, des de l'any 2010, que ja hi ha un estudi fet, ens està dient que està treballant en aquesta línia, però nosaltres sempre considerem que està avançant molt a poc a poc. Es podia fer de moltes fórmules, no? eliminant estructures societàries, fusionant determinades estructures societàries. Nosaltres, en l'últim debat de pressupostos, ja proposàvem que aquelles societats, com per exemple podia ser Terrassa Neta o Ecoquip, que tenien un objecte social semblant, no tenien perquè tenir dues societats amb un objecte social igual o això també passava amb vapor universitari i la funció que estava fent patrimoni municipal. També tenen el mateix objecte. En aquest cas no seria la neteja com el primer cas, sinó seria arrendaments, en aquest cas, d'una doncs, sèrie d'equipaments. Doncs repetim, podem fusionar aquestes empreses, per exemple, que seria un camí d'avançar, més que fer una gran societat holding, perquè pot, tot el que pot fer una gran societat holding, hem tingut algun exemple com a alguna ciutat que no ha anat massa bé, sí que es podia fer a través d'eliminant estructures o també a vegades fent centrals de compra o fent serveis comuns a les diferents societats. Si podem eliminar-les, eliminar-les com? Fusionant, eliminant-les pròpiament, dissolvent-les i que facin aquestes... Eh doncs, funcions als mateixos departaments amb l'estructura del que tenim nosaltres de capítol 1 sense necessitar aquesta flexibilitat que ens poden donar les ciutats municipals per no té massa sentit i si no, al final el que podíem fer també és una estructura de holding encara que jo no, no hi crec massa perquè normalment tendim a fer-los grans i no a optimitzar serveis perquè hi ha altres fórmules que ens podien fer aquestes possibilitats d'optimitzar serveis més enllà de crear un gran holding, una gran estructura en tot allò que que ha decidit l'Ajuntament, aquest equip de govern, que no ho faci a la pròpia institució, sinó que ho faci a través de les seves societats. Un cas especialment conflictiu és el de Somuatesa, de Terrassa Habitatge. Vostès es van mostrar molt contraris a la condonació de deute que se'ls ha fet, però des de l'equip de govern diuen que és l'única fórmula per assegurar la continuïtat de les polítiques públiques d'habitatge nosaltres és una crítica que estem fent, i la vam fer no només amb, que van lents amb la racionalització de les estructures societàries, sinó també com es gestiona determinades societats. Nosaltres hem plantejat al llarg del mandat diferents alternatives, no només en su mateixa, sinó també amb el que és el patrimoni municipal que incorpora el parc audiovisual. Són uns equipaments que no compleixen la funció per la qual els ciutadans estan sostenint aquestes societats. Quin problema tenia en su mateixa? Que amb ella no podem fer una política d'habitatge que en aquests moments necessiten els ciutadans de Terrassa. I per què no la podem fer? Doncs perquè està molt estructuralment eh, endeutada, endeutada financerament. Nosaltres, si us eh, se'n recorden, vam plantejar un ple extraordinari ja fa més de dos anys, el juliol del 2012, que no em sembla recordar, o ara, no, dos, dos, anys, que quasi bé dos anys, en el qual plantejàvem tota una sèrie de mesures i una d'aquelles passava a buscar un refinançament just. Un refinançament just per la societat municipal, per què? Perquè el que no havíem de pagar als bancs per les seves hipoteques o poguéssim destinar a lloguers socials. En aquests moments, nosaltres, dels 900 pisos que ja s'ho mateixa, només poder 300, o sigui, una tercera part podem destinar-los a lloguers socials no superiors a 100, 150 euros, que és el que pot pagar la nostra gent que no té recursos per accedir a un habitatge. Llavors, l'Ajuntament què ha fet? Una vegada i una altra ens va demanant temps, va tirant d'intentant doncs, renegociar amb l'entitat financera que té el gran, el gran paquet del deute fórmules millors que els doni més oxigen per no haver de suportar aquesta càrrega financera i poder oferir doncs aquests pisos en els ciutadans a uns preus assequibles perquè puguin complir la seva funció i no se'n surten. I tampoc han volgut fer cas de les nostres fórmules. A vegades, si se'n recorden, una de les fórmules que proposàvem era que forcessin, si no, un acord de refinançament judicial. I ens deien que estaven bojos, que això no podia ser, que això era totalment impensable... I nosaltres dèiem que era l'única fórmula de poder repensar o reestructurar financerament aquest passiu amb aquesta fórmula de forçar, si no a través d'un acord judicial, perquè mai perdria el caràcter social dels seus equipaments i d'aquests pisos, i al final, si n'és tot molt malament, al final aquests pisos acabarien a la pròpia gent, perquè l'entitat financera no se'ls quedaria, els hi oferia la ciutadania. O sigui, no hi havia, i jo estic segur, que l'entitat financera voldria, en aquest, en aquest cas concret, doncs, repensar el deute, refinançar-lo, i com que no han volgut fer aquest, aquest, aquest mecanisme ens estem trobant amb una sèrie de debilitat que fa que la societat municipal doncs, no aconsegueixi els seus objectius per la qual hauria de servir, que és fer una política d'habitatge que necessitem, que és lloguers socials eh, poc, amb poca renda per a les famílies que no arriben. També el patrimoni municipal, i acabo, mm. ja sé que m'estic eh, enrotllant molt amb la resposta, però clar, clar, és molta no? informació i m'agradaria mm -hmm. que també quedés clar. És un altre el tema de l'hospital del Tòrax. Nosaltres hem dit que l'ofereixin a la ciutat. Ja que l'hem de pagar, com s'ho doncs almenys que l'ofereixin als emprenedors. Nosaltres vam tenir, vaig estar aquí, el debat d'ordenances i també vam estar explicant allà determinades fórmules que fessin que aquells equipaments, aquella gent que creés ocupació, doncs tinguessin lloguers doncs, molt bonificats, o fins i tot els que hi eren allà, si creaven nova ocupació, també que revisessin aquests arrendaments. Per què? Perquè no té cap lògica que nosaltres estiguem pagant les hipoteques sobre l'Hospital del Tòrax amb un complex que ens hem gastat 40 milions d'euros i ho tinguem buit, sense utilitzar. Ells ens van parlant d'Orbital, 40, ens van parlant de projectes estratègics, ens van parlant de projectes de futur, però la realitat és que a mateixa no podem oferir els lloguers socials, perquè estem pagant aquests deutes de la societat de 90 milions d'euros, i els tenim que no els podem oferir a la ciutadania. I ens hem gastat 40 milions d'euros en aquest cas en el, en el patrimoni eh, municipal, amb tot l'Hospital del Tòrax, i el tenim buit perquè no el volen omplir d'emprenedors si no, que creïn ocupació o noves empreses que creïn ocupació sense que hagin de pagar cap renta que ja els està pagant de forma indirecta a la ciutadania. Uh -huh. Vostès, com a Regència Unió, fa poc més d'un mes van presentar un pla per reindustrialitzar la ciutat i aquest pla contenia unes 45 mesures que sí. anaven en aquest sentit. Ja sé que és molt difícil sintetitzar diguem, un document, una proposta d'aquesta magnitud, però les línies mestres d'aquest document quines serien? Sí, no, no és només aquesta. Nosaltres també vam oferir a l'equip de govern en el seu moment per sortir endavant amb la crisi una proposta de 20 propostes anticrisis en les quals nosaltres oferíem la nostra col·laboració allà a l'equip de govern perquè a través d'un organisme de coordinació tècnico-polític ha establit una sèrie de mesures per poder-nos en sortir. En aquest document que, que es refereix, es va presentar amb, la, un document que va preparar la, la gent d'Unió Democràtica, que vam presentar com a grup, el vam assumir com a grup, i era, era un document molt ampli. Aviam, al final, el, el que es tracta, el que hem de fer les administracions locals és crear eh, el que s'anomena un entorn favorable. Per què? Perquè nosaltres no hem de crear ocupació. Nosaltres hem de fer que les empreses creïn ocupació. I allà es, es recollien tota una sèrie de, de mesures que el que pretenien és crear aquest entorn favorable doncs, perquè les empreses vinguin aquí a instal·lar-se, perquè hi hagués molta més coordinació doncs, entre totes les institucions i l'Ajuntament, la, que l'Ajuntament liderés, per exemple, amb, amb les grans entitats com poden ser Cambra, Sacot, els sindicats, doncs, determinades fórmules per, per crear aquest entorn. També amb la universitat, o sigui, hi ha tot un plegat de mesures que també incluïen determinades qüestions que anaven més enllà de les purament locals, que també estaven moltes adreçades a una millor de les infraestructures, que en aquest moment no seria competència local, però bueno, era, pretenia ser un document global. Però això feia referència també en aquest document més, més local, de més competències estrictament locals que vam presentar com a grup municipal, de, la, de 20 mesures concretes, que també anaven en aquesta línia de, doncs, de crear aquest entorn de, a través d'una millora una millora de contractació amb clàusules més socials, amb, amb, amb coses com aprofitar els recursos que teníem en el, en el, en el parc municipal, de l'Hospital del Tòrax per afavorir els emprenedors. Bueno, hi havia tota una sèrie de mesures, aquelles sí que eren de caràcter més local, i aquest més de reindustrialització anava pensat també no només en competències locals, sinó també en competències a nivell més nacional, o en aquest cas estatal, perquè també hi havia també infraestructures com el Quart Cinturó, etc etc. El grup municipal de Convergència i Unió considera també que un punt en el que cal posar l'accent és el de la millora de l'estat dels polígons. Sí. Ben bé, perquè D'on flaquegen? Quins són els problemes? No, perquè no s'ha avançat massa, massa, massa res. Nosaltres l'altre dia el tinent alcalde s'enfadava, però nosaltres vam fer una nova proposta del ple, però hem de recordar que vam consensuar una proposta al maig del 2012. Al maig del 2012 ja vam fer uh, una proposta per la qual es fomentés l'associacionisme uh, empresarial, per què? Per consolidar els diferents polígons i amb aquesta col·laboració pública o privada, que uh, o sigui, les entitats empresarials també portessin recursos i l'Ajuntament també per millorar doncs, les comunicacions a través de la fibra òptica, la mobilitat, la seguretat, tots els àmbits per què? Per fer-los atractius, allò que parlàvem de l'entorn favorable. Uh -huh. Però, si no, difícilment una empresa a l'hora d'invertir o a l'hora d'instal·lar-se triarà Terrassa o un polígon determinat, si no és capaç d'oferir uns serveis que tinguin un caràcter diferenciat molt millor que un altre polígon de qualsevol eh, ciutat del nostre entorn. Aquesta proposta es va avançar molt poc amb l'associacionisme, només hi havia el tema de Ballots que quan vam parlar el maig del 2012 s'havia de culminar, es va trigar molt temps a culminar-lo, es va fer finalment aquest acord que havia de ser el model pels altres polígons el gener de 2013, i fins a, del 2013 fins ara no s'havia avançat. El tinent alcalde ens deia que havia fet alguna actuació de formació per promoure aquest associacionisme, però de resultats cap ni un. Ens deia que parlàvem amb les institucions, però també nosaltres eh, fèiem èmfasis en un estudi que havia sortit en el qual Uh, un, un industrial important uh, dedicat al sector de, en aquest cas del lloguer de naus, ens deia que estava veient un, un, una certa saturació en l'oferta, o una manca, millor dit, d'una oferta de, de naus de qualitat per oferir els polígons. Si nosaltres, llavors, ell demanava o considerava que s'havien de, de tornar a impulsar aquests polígons, com podia ser Can Guitar o Ballots d'Ots, que estaven planejats però que no s'havien començat a fer. Quina és la resposta de l'equip de govern? Dir que això ja ho estaven fent, no ens diuen ben bé que estaven reobrint això, ens diuen que nosaltres no teníem raó, que retiressin la proposta, però a banda de no avançar amb aquest associacionisme, que nosaltres li dèiem, si no avança amb aquest associacionisme, vostès o els que han de fer és fer vostès, aquestes millores, el, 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 que no ens va dir, que després va sortir publicat, va ser que realment ara sí que és veritat que l'Ajuntament de Govern, l'equip de Govern, perdó, prestarà o ja va publicar doncs, aquest planejament de Can Guitart que nosaltres li demanàvem a la proposta. O sigui, no va sortir en el ple, però en aquella mateixa setmana la Junta de Portaveus va aprovar doncs, aquesta nova aportació de recursos per urbanitzar un dels dos polígons que nosaltres li demanàvem que fessin, que serà el de Can Guitart. De cara a dinamitzar l'economia, sí. és evident que tot allò que impliqui una millora de les comunicacions doncs és en el sentit positiu. A Terrassa hi ha una gran majoria de ciutadans i d'entitats que consideren que el viatge de les fonts hauria de ser gratuït, hauria de tornar-ho a sí. ser. Sí. Amb això potser vostès sí que podríem fer alguna cosa, potser des del govern de la Generalitat. Sí, el problema és que financerament no ho podem fer-ho. Nosaltres considerem, i sempre ho hem dit amb el grup, perquè jo crec que ho hem votat alguna vegada, que ens agradaria que fos gratuït. El problema és que nosaltres hem de pagar a la concessionària aquest peatge i està bonificat amb un 45%. O sigui, que fos lliure seria 15 milions d'euros que en aquests moments no tenim. S ha de pensar a la gent de Terrassa que en aquests moments no es pot fer cap nova inversió en obra pública perquè la, la Generalitat està com està. També és veritat que ja no, jo tampoc vull semblar un plor a mi, perquè, si no al final sempre ens diuen que la culpa és de Madrid, però és que realment a vegades la culpa Sí que ho és, i en aquesta part també té una part de culpa a Madrid, hi havia tota una sèrie de recursos que havien d'arribar del fons de compensació de peatges que no han arribat i que fa temps que no arriben. O sigui, la Generalitat financerament no pot, aquests cèntims s'han de pagar, no es poden bonificar perquè no hi ha aquests recursos, i tots aquells recursos que ens arribaven de l'Estat per bonificar peatges ja no ens arriben. Tot això fa doncs, que nosaltres en aquests moments no puguem fer la gratuïtat del peatge a les fonts. El que s'està intentant és pagar per recorregut, i és una de les fórmules que estem mirant, perquè aquell peatge qui l'utilitzi, perquè tampoc no, no, no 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 ens agrada i i trobem que és contrari a la mobilitat de les carreteres que es, a la, les cues que es produeixen a la carretera de les Fonts. I Estem buscant una fórmula que ens permeti d'aquell que es pagui pel tros utilitzat. Això s'està estudiant i jo crec que en breu Uh, doncs es farà. Uh -huh. Vostè és membre, en nom de CIU, del Consell d'Administració de Foment de Terrassa. Sí. En general, aquests serveis públics d'ocupació, ja sigui Foment de Terrassa o el SOC o els que pugui tenir l'Estat, funcionen correctament? És a dir, compleixen prou bé una de les seves funcions principals i primordials, que és ajudar la gent que, que busca feina a trobar-ne? Jo, jo, jo crec que fan una bona tasca, però no, no, és, no és prou eficient. I m'explicaré, perquè m'agradaria que s'entengués. La formació sempre és important, nosaltres la gent aturada és aquella gent que té menys formació, però sí que és veritat que s'estan eh, sempre com, com ho diríem, utilitzant els recursos amb una formació que no es demostra que sigui efectiva. Finalment, nosaltres, la formació aquella ocupacional que ara ho estem fent amb l'FP a nivell de Generalitat de Catalunya és aquella que és necessària per a les empreses per consolidar llocs de treball. I aquí què s'ha fet, o massa temps s'ha fet, fer cursos de formació ocupacional que no tenien un trasllat després a una veritable ocupació. Llavors també hi havia tots aquells plans d'ocupació que també el que feien és diferir el problema de l'atur. Per què? Perquè al final, una vegada fet aquest pla d'ocupació, aquella persona quan s'acabava el pla no era capaç d'incorporar-se a cap lloc. Jo crec que el gran problema, i també això s'ha acabat quan s'han acabat els fons estatals que venien per aquesta formació, llavors hem patit també a nivell local aquesta manca de fons. També ho han fet a nivell de Generalitat, tots els fons ocupacionals, aquestes polítiques actives de l'ocupació, eren amb recursos que venien doncs, de de, l'Estat i que ara no arriben. Això ha fet diverses coses. Eh? Sempre les coses, com dèiem abans, sempre hi ha múltiples causes, no, no només és culpa d'uns o culpes d'un altre, normalment són cúmuls de factors. I aquí ens trobem això, un, manca de recursos, dos, que aquella formació normalment no ha sigut efectiva, i tres, que aquests plans d'ocupació al final hem de buscar altres fórmules que ens permetin una realitat d'ocupació, jo crec que Foment s'hauria de repensar. S'hauria de repensar i s'hauria de coordinar molt millor amb totes les altres institucions que també estan fent formació, per exemple, o que també volen inserir més tots aquests col·lectius que costen de manca de formació però sí que hauríem de fer-ho d'una forma més efectiva d'una forma més concreta Davant de les grans dificultats que hi ha a tots nivells per trobar feina una mm. de les solucions a tenir en compte seria la de l'autoocupació o l'emprenedoria mm. però això no és tan fàcil a vegades es fan cursos en aquest sentit però sí, per això, potser però no tothom final té la, la possibilitat El problema no és que no, no creem llocs de treball el problema és que no els conservem això ho deia el president Mas no fa massa, a que a Catalunya crea llocs de treball. El problema és que no ens duren, les empreses no ens duren. Nosaltres som un poble d'emprenedors, d'empreses petites, però sí que és veritat que nosaltres hauríem de necessitar finançament per ajudar a consolidar aquestes bones iniciatives. I això és el que dèiem, és la distribuir els recursos de forma efectiva perquè realment puguem consolidar aquesta ocupació que es crea. Al final, és el que deia, és veure com nosaltres, de la forma i més amb escassetat de recursos, com utilitzem perquè no podem fallar, hem de ser com al màxim eficaços, però també eficients, a l'hora de buscar els objectius. Llavors és veure aviam cada cèntim d'euro que ens gastem si realment pensem que si això és efectiu ens podrà donar una solució definitiva. No només a curt, sinó com a mínim a mig. També. Es dona una situació tan preocupant com paradoxal, i és que empreses que són viables, han de cessar la seva activitat perquè no tenen accés al crèdit. I això és especialment irritant si tenim en compte que moltes entitats financeres han hagut de rebre els ajuts públics. Sí, Fins gran... que això no canviï... Això és un gran drama. Això és un gran drama perquè, al final, eh, el que dèiem abans... Però també, també hem de tenir en compte una cosa. Eh? Nosaltres som un país d'empreses petites, però també hem fet empresa amb molt pocs recursos. Normalment sempre han sigut recursos externs, per això també hem patit tant. Si nosaltres les empreses que han suportat aquestes crisis són aquelles que tenien uns bons recursos i uns bons fons propis. Nosaltres ens hem, de, hem de començar a pensar que sí que és veritat que és important l'autoocupació, però també hem de pensar aquestes empreses que tinguin més base i més solidesa. Per què? Perquè és que si no, quan arriben moments de dificultats com poden ser els de l'accés al crèdit, realment de seguida no, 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 no som capaços de generar prou resultats com per, per tirar endavant les estructures que creem. Però normalment sempre han estat poc capitalitzades i això també és una reflexió crec que com a país hauríem de fer. L'accés al crèdit, totalment d'acord. Nosaltres hem estat aquí abocant a totes les entitats financeres un munt de recursos d'una forma molt poc eh, compromesa i molt poc efectiva. Però això, malauradament, tampoc és competència, en aquest cas, de la Generalitat de, de Catalunya, mm. perquè no té eh, la matèria pressupostària per fer-ho això. Nosaltres, quan hem volgut fer fins i tot la taxa aquella als bancs per tenir més ingressos, el govern de l'Estat ens l'ha recorregut. O sigui, nosaltres Ara, que, que ha trigat, i al meu entendre també ha trigat molt, que això sí que és competència nostra, no, jo tampoc no vull defugir les responsabilitats, hem acabat fent aquesta taxa en, en, en els bancs per aquests pisos desocupats, però també ha costat moltíssim fer aquest pas. Ho ha començat a l'Ajuntament de Terrassa, que moltes vegades, així com abans, he criticat determinades actuacions, també hem volgut ser valents en determinades qüestions o s'han volgut anticipar. Després ja veurem si realment s'acaben amb veritables sancions o no. Però, bueno, com a mínim, en aquest cas sí que els hem de reconèixer doncs, que han sigut eh, valents. Ens queda un minut de, de programa, senyor Soler, que voldríem aprofitar per fer-li una darrera pregunta. Uh, Catalunya està immersa en un intens debat sobiranista sí. i els sectors més reticents a aquesta qüestió uh, estan alertant que potser tota aquesta discussió, tot aquest debat, pot acabar perjudicant l'economia. Vostè com ho veu? Vostè que té una visió privilegiada del món econòmic. És no, que no, no, és que és totalment incert. O sigui, últimament, i ara nosaltres vam fer com a partit, com a Convergència Democràtica de Catalunya, aquest cap de setmana vam fer la Convenció Nacional. I a la Convenció Nacional nosaltres vam, vam convidar no només gent del partit, sinó experts. hi va venir l'Oriol Amat, va venir la Muriel, d'Òmnium Cultural, i ells feien... Va venir el Martí Inglada, i tothom explicava el procés des d'un punt de vista no partidista, sinó de com veien el... el, el aquest, aquest tema a nivell econòmic, també a nivell econòmic, a nivell social, o sigui, es van tocar tots els amples. A nivell europeu, per això feia referència a les determinades personalitats que van venir, sí. no? També va venir l'Enric Canet, i allà que es deia que s'havia fet estudis per veritables economistes, al qual que deien que primer, que Catalunya és viable, que es pagarien les pensions, que, que, tot aquest discurs de la por no té cap sentit, encara que hi haguessin tots els boicots i tal, generin prou recursos com per anar endavant, això és el primer, i segona, que, el tema, perdona, el concreta, el concreta... Que, que s'hi podria acabar perjudicant la economia... No, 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 i que ara estem tenint més exemple, inversió estrangera que mai. Uh -huh, o sigui, sí. Catalunya és del sud d'Europa la regió que més inversió estrangera està rebent en aquests moments. Llavors, fins i tot el president a la Cluenda va fer determinades qüestions de determinades multinacionals que estan invertint i estan fent grans inversions. Per exemple, una gran, gran cadena de... Del, del món de la logística, uh -huh. que és una multinacional, amb tot el tema de llibres, tindrà la seva implantació ara i farà una inversió que fa poc que s'ha decidit que la farà aquí a Catalunya. Hi ha, també una empresa xinesa en el port de Barcelona també farà una altra gran inversió. O sigui, uh -huh. No és veritat. O sigui, aquest, aquest procés no espanta ningú. Jo crec que ens al contrari. Jo crec que al final veuen que realment eh, s'ha de donar veu al poble i que realment tot aquest discurs de la por pensen, home, si tant no volen que se'n vagin, deu ser per alguna cosa, jo crec que estan fent l'efecte contrari, afortunadament. Molt bé, doncs, senyor Pere Soler, jo de la Convergència i Unió del nostre Ajuntament, gràcies per acceptar la nostra invitació. Moltes gràcies a vosaltres per deixar-nos explicar. Fins a una altra fet. ocasió. Molt bé, molt I a tots gràcies. vostès, gràcies també per la seva atenció.